El Panetone té el repte de que uneix els dos oficis de forner i de pastisser, perquè aquí entren les masses mare, els llevats vius. El meu panetone el que porta és una pasta de mantequilla amb taronja, amb llimona, que preparem nosaltres, que amb vainilla, que és el que potser li aporta una gran quantitat de sabor i d'aroma a la massa i de color, no?, a la vegada. I llavors, vull dir, ha acabat també que la part de dalt del panetone està fet 100%, la glaça, el cruixent que li posem a sobre, és 100% d'avellana. El ser 100% d'avellana jo crec que porta un toc diferent de l'avellana torrada, tal, vull dir, ho vaig voler presentar així, perquè el ser de Riudoms, doncs vaig dir que l'avellana fos d'aquí, no? En un sol dia 200 panetones van volar, va ser el mateix dia del concurs, i bueno, no ens ho esperàvem, la veritat. I veus, s'han anat venent panetones molt abans del temps que tocava, no? I la veritat que bueno, jo, com m'agrada fer-ho, doncs incentivo la gent, jo els diumenges pujava, tallava panetone i em donava a provar a la gent mentre s'esperaven a fora, i més en més ara en temps de pandèmia, doncs, que tenen que fer cua al carrer, separats i tot, doncs jo els embolicava un per un i donàvem un tros a cada un perquè anessin esperant amb més ganes, no? Si féssim sempre el mateix, jo sempre ho dic, si féssim sempre el mateix, arribarà un moment que estàs avorrit i aniries a treballar per treballar. I això és el que no m'agrada a mi. Vull dir, intento que sempre hi hagi coses noves, i clar, això cadascú ho pot veure des del punt de vista que vulgui, no? Depèn de la passió que li pugui donar.